I a més de les que té Vicent Partal al seu llibre, Nou homenatge a Catalunya, que per cert no té pàgina 155, o sigui, en té, no està numerada. La té, però no està numerada. La té, ja, la pàgina 155, però... Està en blanc. Exacte. Sí. No sé si s'apreciu. Sí. Un detall de l'editorial, deixar en blanc. 154 sí, 155 no té número. Un llibre...